total de 770 personas participen en la primera jura de bandera civil a Vila-real. La Diputació de Castelló aconsegueix duplicar els visitants i els ingressos del Castell de Peníscola. 6 de cada 10 quilos de residus dipositats en l'Ecoparc de Castelló són enderrocs. El dispositiu especial de Tots Sants a Vila-real incorpora un autobús gratuït i amplia l'horari del cementeri. Onda acomiada la Fira 2017 amb una sonora mascleta i una multitudinària desfilada de carrosses. Avui en els esports repassarem el que ha sigut el cap de setmana dels nostres equips. El Villarreal aconsegueix treure un punt importantíssim del Wanda Metropolitano. Empat a 1 contra l'Atlético de Madrid. Al final, tot l'esforç que van fer els homes de Calleja va obtindre la seva recompensa. El València Bàsquet continua intratable i va tancar un cicle perfecte de 5 victòries en 10 dies, sumant la cinquena victòria en la Lliga Endesa, després d'imposar-se a l'Herbalife Gran Canària en la Fonteta per 89-83. I el que no acaba de trobar bones sensacions és el Peníscola Rehab Medic, que només pot traure un punt de la seva visita a Terres Gallegues. Empat a 1 contra el Ferrol, equip que encara no ha aconseguit la victòria esta temporada. Mala sort per als de Cani, que es mereixien els 3 punts. Benvinguts a TV4, a l'informatiu de la província de Castelló. Un total de 770 persones, 480 homes i 290 dones han participat en la jura de bandera civil organitzada per la Comandància Militar de València i Castelló per primera vegada a Vila-real. L'acte ha estat presidit pel tinent general Francisco José Gan Pampols, cap de la Caserna General Terrestre d'Alta Disponibilitat, i ha comptat amb la participació de l'alcalde José Benlloc i el delegat del govern a la comunitat Juan Carlos Moragues. L'alcalde ha destacat en la seva intervenció la jornada històrica viscuda a Vila-real, una ocasió, diu, única, de mostrar a la ciutat el respecte, estima i reconeixement a dos emblemes que representen bona part del que avui és Espanya. Després del jurament a la bandera ha tingut lloc un acte d'homenatge als qui van donar la seva vida per Espanya, en el qual han participat el jurant de major edat Felipe Nacher Rius, de 88 anys, i la més jove Elena Maria Capella Ferrer, de 18 anys. També s'han sumat a la jornada la tinent d'alcalde Sílvia Gómez i els regidors de la corporació Héctor Folgado, Alejo Fondemora, Dora Llop, Carlos Gil, Marisa Mezquita, Jaume Llorenç, a més del director de l'Agència Valenciana de Seguretat i Resposta a les Emergències, José María Ángel Batalla, el vicepresident de les Corts, Alejandro Fondemora, i el subdelegat del govern a Castelló, David Barelles, entre altres autoritats civils i militars. Desde Vila-real, pues hoy vamos a hacer un acto de homenaje a nuestro ejército, el Ejército Democrático Español, y especialmente al símbolo que nos representa a todos, que permite que en este país hayan lenguas distintas, que en este país hayan culturas distintas, tradiciones distintas, y que fue de alguna forma ese elemento de convivencia, de consenso y de diálogo del año 78, en una constitución que evidentemente no es algo fijo, inamovible, que depende de la voluntad de los seres humanos, pero que evidentemente hay que caminar desde el consenso, desde el diálogo y no rompiendo las reglas de juego. Esto es un acto habitual, normal, que está regulado en la ley, que se realiza de forma periódica y donde las personas pueden pues convivir con su ejército en un día festivo, en un día de tranquilidad, en un día de libertad y de expresión de su voluntad, y por eso pues Vila-real lo acoge, aunque en estos momentos evidentemente haya mucho ruido y se malinterpreten las cosas, con el único ánimo de lanzar mensajes de libertad, mensajes de Estado de Derecho y mensajes de que la bandera no es de nadie y la calle especialmente tampoco es de todos.
Buenos días, aquí estamos, como ha dicho el alcalde, en primero agradecer al alcalde y a la delegación y subdelegación del gobierno en la ciudad de Castellón y a todo el Ministerio de Defensa la organización de este acto civil que creo que el azar ha querido que la casualidad que coincida después de lo que se vivió ayer en España, y creo que es un acto importante donde toda la sociedad civil, sin distinción de toda clase, condición política, ideología, está hoy manifestando y venimos a manifestar nuestro respeto, nuestra admiración hacia una bandera que representa una nación que es España y una constitución del 78 que ha dado a este país, conviene hoy especialmente recalcarlo, ha dado los mejores años de prosperidad, de progreso, de desarrollo económico y social y de igualdad de derechos, ¿no? Por lo tanto, al respecto, creo que hoy aquí estoy como presidenta del Partido Popular, pero también con muchos amigos, para manifestar esa voluntad y esa firme convicción de defensa de la constitución del 78 y todo lo que ello supuso, que no es una bandera que pertenece a nadie. Més coses. Aquest cap de setmana, el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha assistit a la final del 32 Campionat Individual Professional d'Escala i Corda Bànquia, trofeu president de la Generalitat Valenciana, que ha enfrontat els pilotaris Soro III i Pere Roc II al Trinquet de Pelayo. El Trinquet Pelayo ha acogido la final de la 32ª edición del Campeonato Individual de Escala y Corda, trofeo presidente de la Generalitat Valenciana, en la que se han enfrentado los pilotaris Soro III y Pere Roc II. Una partida que ha comenzado muy disputada y que se ha decantado para Soro III con un resultado total de 60-35. Tras la partida se ha dado paso a la ceremonia de entrega de premios. El conseller de Educación y Cultura, Vicent Marsà, ha sido el encargado de entregar el premio al subcampeón, Pere Roc II, mientras que el presidente de la Generalitat, Ximo Puig, ha hecho lo propio con el ganador de la competición, Soro III. La Diputació de Castelló ha aconseguit duplicar els visitants i ingressos del castell de Peníscola gràcies a les obres de millora escomeses com a part del Pla Director i la dinamització i promoció turística que ha realitzat, en el qual és el màxim emblema del turisme provincial. Així, el govern provincial preveu aconseguir la xifra rècord de 310.000 visitants i 1,1 milions d'euros d'ingressos per les entrades al monument durant el 2017. El vicepresident primer de la Diputació i diputat de Cultura, Vicent Sales, ha valorat molt positivament aquestes xifres que corroboren els bons resultats que ja està donant el Pla Director impulsat per Javier Moliner. A més, aquest increment de visitants ha suposat un increment dels ingressos de la fortalesa. Així, fins aquest mes, el castell havia generat ingressos superiors a 1 milió d'euros. Dins d'aquesta promoció del monument, des de la institució provincial s'han impulsat les visites teatralitzades per als visitants amb una gran acceptació del públic i omplint l'aforament de les visites teatralitzades nocturnes amb un preu de 8 euros i amb un aforament reduït de 100 persones per sessió. Més de la meitat dels residus dipositats en l'ecoparc de Castelló corresponen a Enderrocs. Aquesta instal·lació municipal, situada al costat del mercat de proveïments, ha gestionat en els últims 12 mesos 6.546.000 quilos de residus, el 61,2% d'ells Enderrocs, seguits de voluminosos i fusta. El regidor d'Ordenació del Territori, Rafa Simó, que ha visitat l'ecoparc al costat de la vicealcaldessa de Castelló i presidenta de Reciplaça, Ali Brancal, ha destacat el servei públic que presta l'ecoparc als castellonencs, que poden dipositar una ampla gamma de residus de manera gratuïta. Simó ha recordat també l'existència d'un servei complementari d'ecoparc mòbil que pretén afavorir l'accés a aquest servei a persones amb mobilitat reduïda, evitant el desplaçament a l'ecoparc fix. L'ecoparc de Castelló té com a objectiu la recepció i emmagatzematge temporal i separat d'aquells residus urbans que no són objecte de recollida en els contenidors instal·lats en la via pública, amb la finalitat de facilitar i garantir una adequada gestió dels mateixos.
I un any més, l'Ajuntament de Vila-real ha preparat un dispositiu especial per a la festa de Tots Sants, en la qual incorporarà un autobús gratuït per a facilitar als veïns els desplaçaments fins al cementeri, així com l'ampliació de l'horari del recinte els dies 31 i 1 de novembre. El servei d'autobús estarà disponible de 9 del matí a 6 de la vesprada i realitzarà la seva primera eixida des de l'avinguda del riu Ebre, passant pels Lluïssos, la Bàscula i Carmelites fins a arribar al cementeri. Aquest dispositiu especial s'afegeix al recorregut habitual de l'autobús gratuït del Dia de Tots Sants, que té com a punt de partida els Lluïssos. Quant a l'horari del cementeri, s'amplia de 9 del matí a 7 de la vesprada el dia 31 i de 8 del matí a 7 de la vesprada l'1 de novembre. L'Ajuntament, a més, posarà a la disposició dels ciutadans cadires perquè puguen assistir als actes religiosos que organitza l'Associació de Filles de Maria del Rosari. La Fira d'Onda 2017 ha arribat a la seva fi després de 10 intensos dies de festa, en els quals s'ha destacat l'alta participació de veïns i visitants de localitats properes. La jornada d'aquest diumenge posa el fermall final a un programa cultural de gran nivell, amb activitats pensades per a tots els gustos i edats. Durant el dia s'han desenvolupat actes molt rellevants en els quals s'han destacat la màgica desfilada de carrosses i una impressionant mascleta. Com no, la reina de les festes i les seues dames, així com la reina infantil i la seua cor d'honor, han participat en aquesta multitudinària desfilada junt als barris, grups folclòrics, diferents barris, penyers i veïns. En finalitzar la traca final de festes i un gran castell de focs artificials han posat el punt final a les celebracions de la Fira d'Onda 2017. Les obres de remodelació del passeig de Mascarell seran una realitat després de la signatura de l'acta de l'inici d'obra per part dels tècnics competents. L'actuació preveu la construcció d'una nova vorera, d'un carril bici, la realització d'un mur de protecció i la plantació de noves espècies d'arbres. Els alumnes del projecte Tabalem Nules seran els encarregats de realitzar aquestes actuacions. Cal recordar que aquest projecte està enfocat a la formació en alternança amb el treball o pràctica professional d'obra i jardineria, ja que està dirigit a l'aprenentatge, la qualificació i l'adquisició d'experiència professional. I temps ara ja de conèixer tot allò relacionat amb la informació esportiva com cada dia de la mà del nostre company Miguel García. I Miguel, este dilluns comencem parlant dels resultats de primera divisió del cap de setmana. Hola Marta, què tal? Sí, així és, comencem parlant del que ha sigut el cap de setmana dels nostres equips de primera divisió. Parlem primer del València, que visitava a la una del migdia del dissabte Mendizorroza per enfrontar-se a l'Alavés. I una nova victòria per als de Marcelino, que estan intratables, 6 consecutives en Lliga esta temporada. Adelantava el seu equip, qui no, Simone Sasa, en aquest missil dins l'àrea, que poc podia fer el porter per impedir el gol. Alexis posaria l'empat en la segona part de l'Electrònic amb aquesta capotada després d'un córner. Però 15 minuts més tard, l'àrbitre assenyalaria penal per mans dins l'àrea de l'Alavés. I seria Rodrigo qui llançaria i marcaria el gol de la victòria per al València. Segueixen segons en solitari. El Villarreal visitava un dels camps més espectaculars de la Lliga espanyola, el Wanda Metropolitano, i va treure un bon resultat. 1-1 acaba el partit. Un encontre on els de Calleja van jugar de tu a tu als del Xolo, i al final van obtindre recompensa de tot l'esforç. S'adelanten els locals amb aquest gol de Correa que supera la defensa i la cola al fons de la xarxa que defensa Barbosa. Però el Villarreal creia en la remuntada i amb un córner que llança Castillejo i la cabota de Carlos Bacca va poder aconseguir l'empat. I un punt més que hem merescut del Wanda. I seguim amb el Llevant, que també va empatar en Ipurua contra l'Eibar. 2-2 acaba el partit. I un punt més per als de Muñiz. Els gols de Morales i Bardi en la primera meitat van ser suficients per a puntuar fora de casa en un encontre passat per aigua. En definitiva, bons resultats aquesta jornada dels nostres equips de primera divisió. Seguim amb més futbol, però passem ara a tercera divisió, perquè el Castelló aconsegueix puntuar en el camp del Torre Levante, però sense gols. 0-0 acaba el partit. I és de Fran Castelló que no poden enganxar-se a la zona alta de la classificació.
va ser un partidàs des de la plana abandonaven el camp dels valencians amb sabor agridolç, perquè van ser superiors, però el valor va estar molt disputat i no van haver ocasions clares de gol per amb dos equips. Moment ara de parlar de bàsquet, perquè el València Bàsquet tanca un cicle perfecte de 10 dies i 5 victòries consecutives en la Lliga Endesa. L'última contra l'Herbalife Gran Canària a la Fonteta per 89-83. L'equip taronja va assumir el control del partit amb un parcial de 14-0 entre el final del segon quart i l'inici del tercer, després d'una primera part igualada, i va aconseguir aguantar la millora defensiva de l'equip canari en l'últim quart. Eric Green amb 19 punts i Alberto Albalde amb 12 punts, i algunes accions importants en l'últim acte van ser els més destacats en un triomf, on l'esforç defensiu coral va ser de nou decisiu. I seguim amb més bàsquet, i és que el Tau Castelló perd en el Ciutat contra l'Evitec Huesca per 63-78, en un dels partits més dolents des de la plana. El desencert local va acabar amb una demoledora estadística final de 2 de 21 en triples, i la falta de la intensitat defensiva necessària va condemnar els de Toni Ten, que una volta més comença la temporada de manera irregular i no troba la millor forma de jugar a bàsquet. I moment de futbol sala, perquè el Peñíscola Reihan Mèdic només pot treure un punt de terres gallegues després d'empatar a 1 contra el Ferrol. Equip que encara no ha guanyat aquesta temporada. Els de Cani no acaben de trobar bones sensacions, i a pesar de posar-se per davant en el marcador, van veure com els locals empataven el partit. La mala sort de cara a porta condiciona un partit que per ocasions es va mereixer guanyar els del Baix Maestrat. I amb l'empat del Peñíscola ens acomiadem per avui. Tornarem demà, Marta, amb més informació esportiva. Moltes gràcies, Miguel. Demà més. I ara obrim una xicoteta finestra a l'opinió, així que li donem la paraula al nostre company Joan Soler perquè ens conte que la tele és el que té. El Real Madrid va perdre ahir el seu partit davant el Girona, que jugava a Caseua. El Girona no deixa ser un acabat d'arribar de primera divisió, i el Madrid és el Madrid, campió d'Europa inclosa, de modo que la victòria del menor ha estat sonada. També perquè ha fet distància la diferència entre el Madrid i el Barça, però a més per el que fan unes declaracions de Puigdemont dient ahir mateix que la victòria del Girona sobre un dels grans equips del món és tot un exemple i un referent per a moltes situacions. Què tindrà a veure una cosa amb l'altra? Més enllà l'honrilla un equip menor davant un dels grans. Pel que sembla, tota pedra fa paret. Davant els sentiments, i d'aquesta manera s'explicaria així el forofisme futbolero com el forofisme polític, mentre tots dos estiguen els meus. A Catalunya hi ha gent amb desitjos d'independència, qui ho pot negar? Com hi ha molts ciutadans que, a més de catalans, volen ser espanyols. I el que és pitjor, només l'independència a una part o un país es permet en ser una colònia on els colonitzats són presoners o maltractats, el que no és el cas de Catalunya i Espanya. Girona ha guanyat Madrid i Puigdemont ho celebra, i que siga per molts anys. I bé, fins ací el nostre informatiu d'avui. Els recordem que poden seguir informats a través de la nostra pàgina web www.noticies4.com. Ara els deixem amb el company Jordi Pallà i tota la informació de l'horari. Moltes gràcies i fins demà. I recordem, tot això ja és història. Adéu.